VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió Esportiva Figueres ha aconseguit aquest diumenge una d'aquelles victòries que guanyen lligues, en un partit travat contra el Sant Cristóbal i amb l'inconvenient d'encaixar un gol de ciència-ficció que només ha vist l'assistent en el seu món imaginari, ja que la pilota ni tan sols s'ha acostat a la línia de gol. Després de 3 empats consecutius i certs dubtes als instants finals, per fi la Unió ha pogut aconseguir una victòria bàsica i balsàmica en un dels camps tradicionalment incòmodes de la categoria. La primera part ha vist un Figueres incòmode, imprecís en les transicions i poc encertat en cada decisió. Però ves per on, la primera combinació amb un mínim de criteri, al voltant de la primera mitja hora de partit, ha acabat amb un oportú gol de Teixi després d'una rematada de Pol Comte. Una espectacular xilena de freixes per part dels visitants al minut 15 i un tir del local de Vit als 40 han estat el pobre bagatge del primer temps. A poc d'iniciar-se la represa, al minut 49, l'assistent ha interpretat com a gol una pilota mal rebutjada per Orenya, de forma absolutament sorprenent, ja que ni tan sols la pilota s'ha apropat a la línia de gol. Les protestes, ningú sap per què, dels locals han convençut l'assistent i finalment, davant de la incredulitat general, s'ha concedit el gol. Una altra vegada el Figueres s'havia de refer d'una remuntada i els recents fantasmes de les darreres jornades sobrevolaven l'ànim dels unionistes. Per fortuna, els visitants no s'han estressat massa i han agafat el control del partit amb paciència, sabent que eren superiors. I fruit d'aquesta superioritat i la ràbia de tornar a patir decisions arbitrals incoherents, ha arribat el gol de Teixi al minut 65, després de col·locar la pilota entre un bosc de cames locals. El Sant Cristóbal no ha pogut reconduir el marcador, ja que el Figueres, aquesta vegada sí, ha pogut adormir el partit i deixar passar els minuts fins a una victòria que el consolida al capdavant de la classificació.